en Paula. Paula y es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosas que... Ay, espera, papá, que aquí está comida yo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, amore, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comencen les obres de reurbanització del polígon Sancho Llop de Gandia. Demandes des escolars de Gandia per a millorar la mobilitat sostenible. El 24 de setembre es marca ja com un dia històric per al sector industrial de Gandia i és que comencen les obres de reurbanització del polígon Sancho Llop. Avui és un dia molt important per a la ciutat. Si parlem de la tercera gran transformació de Gandia, la gran transformació de la ciutat comença per el desenvolupament final de la part est de Gandia, que coincideix amb el desenvolupament del sector Sancho Llop. Portaven anys pendents de finalitzar-se i finalment és l'Ajuntament de Gandia qui es fa càrrec del projecte. Tot i que es va licitar per 17 milions d'euros, finalment s'ha adjudicat a l'empresa Pavasal per poc més de 13 milions. Es tracta d'una inversió assumida en capital del consistori i si es complís el termini d'execució, el polígon Sancho Llop estarà preparat per rebre la instal·lació d'empreses en abril de 2026. Hi ha un avantatge important per a Sancho Llop, que és la simultaneïtat entre l'execució del programa previst en l'obra amb l'obtenció de llicències, de manera que podem anar acompassant l'execució de les obres a la petició d'obtenció de llicències d'aquelles empreses que ja han mostrat o que puguen mostrar a partir d'ara interès per instal·lar-se ací. De moment, el que sí està clar és que s'instal·larà un clúster sociosanitari i es projecta també un centre de dia amb un pressupost de 4 milions d'euros. Quan parlàvem del sentit generador d'oportunitats, que dins d'una de les parcel·les que està en Sancho Llop, però és de propietat municipal, ja tenim compromesa, signada, tancada amb la Diputació de València i també amb la Generalitat Valenciana, aquesta inversió del Centre de Dia de Diversitat Funcional per als joves amb diversitat funcional que acaben la seva etapa educativa en el Centre d'Educació Especial Enric Valor perquè puguen continuar la seva atenció al càrrec d'una infraestructura que estarà integrada dins del sistema sociosanitari de la Comunitat Valenciana. Gandia recupera el Consell Econòmic i Social, un òrgan que portava dècades sense convocar-se i en el qual participen la Corporació Municipal i membres del teixit empresarial, associatiu i econòmic local, a més de la Federació d'Empresaris FAES i els sindicats, UGT i Comissions Obreres. Es constituïa ahir a la vesprada en una sessió plenària presidida per l'alcalde José Manuel Prieto. El Consell funcionarà per grups de treball i el ple es reunirà cada cert temps per a fer balanç. L'estratègia de futur de la ciutat passa per 5 plans: el pla d'habitatge, el pla Resol, de manteniment d'instal·lacions esportives, el pla Parlem, de suport psicològic a la joventut, el pla als 100 persianes, d'impuls al nou comerç, i el pla Respecte, per acabar amb l'incivisme. Prieto insistia més en la necessitat de crear un pacte per les infraestructures que aconseguisca millorar el desenvolupament econòmic i social de les comarques centrals. Continua la Setmana de la Mobilitat a Gandia i este mateix matí els escolars han estat els protagonistes amb una sessió plenària molt especial. Amb el lema «Si jo fos alcalde o alcaldessa», els menuts han llegit les seues redaccions amb propostes sobre mobilitat sostenible i han presentat les seues peticions a responsables municipals, amb l'alcalde José Manuel Prieto al capdavant. Tres redaccions han estat les guanyadores. En tercera posició ha quedat l'alumna Clàudia Boluda, del Col·legi de Benipescar. El segon lloc correspon a Martina Vilches, del Col·legi Borja Jesuïtes, mentre que la guanyadora ha estat Jennifer Gabriela Cerna, del Ros de Corella. Des del riu fins a la República Argentina ho faria tot peatonal, incloent el casc antic. Sols que pogueren accedir a aquesta zona amb vehicles privats, veïns propers i propietaris de negocis.
Si yo fuera alcaldesa, me preocuparía porque mi ciudad fuera más sostenible en materia de movilidad y tránsito. Me aseguraría que las zonas alrededor de los colegios y centros deportivos fueran accesibles en bicicleta o patinete y que las puertas de entrada a los colegios tuvieran una amplia zona peatonal. Farien carnets per als xiquets i xiquetes que usen bicicleta o patinet, així aconseguir una mobilitat sostenible, ecològica i segura per a la nostra Gandia. L'alcalde de Gandia ha mostrat que prenia bona nota de les peticions dels escolars. He demanat una còpia de totes les vostres redaccions i vos assegure que passaré la còpia a cada un dels regidors i regidores que tenen la faena marcada. I si l'any que ve no fer la faena, els tirarem de l'orella. Perquè jo sé que vosaltres heu fet bé la faena, bé que teniu les coses molt clares, que sabeu el que voleu. Los 40 Urban Party porta el ritme del carrer a la Fira i Festes. El pròxim 29 de setembre el Parc de la Festa vibrarà amb el ritme més urbà, amb una festa amb entrada gratuïta. El ritme del carrer arriba per primera vegada a la Fira i Festes de Gandia amb los 40 Urban Party. Aquest diumenge 29 de setembre, a partir de les 20:30 hores, el Parc de la Festa acollirà aquesta gran festa amb el so urbà més potent del panorama musical. Amb les actuacions de Peta Zeta, Soge Culebra, Lérica, Adexian Now, Zero, J. Francis, César AC i en cabina José Vicens i Ramsés López el Faraón, que interpretaran els èxits del moment. L'entrada a la festa organitzada per l'Ajuntament de Gandia és gratuïta. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha viscut este cap de setmana la segona derrota en la seva pretemporada. Ha sigut front a l'Albacete Bàsquet per 67-56. Els d'Alejandro Mesa, a pesar de fer una grandíssima defensa, no van ser capaços d'anotar i de superar una defensa molt física, l'albaceteña, que li va posar en molts problemes a l'hora d'atacar al conjunt dirigit per Alejandro Mesa. Nou test, esta vegada no superat, però sí bo per a preparar la final de la Lliga Valenciana, que serà este diumenge a les 8:30 de la vesprada a Benicarló, però sobretot l'inici de la temporada la propera setmana a Salou, el primer cap de setmana del mes d'octubre. El que sí que tenen clar tant jugadors com tècnics i directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia és el recolzament de Proinvent i empresa que confia i molt en el bàsquet en general i en l'Units pel Bàsquet en particular. I és que de la mà del conjunt gandia, Proinvent també ha aconseguit l'ascens a la Lliga Le Plata esta passada temporada junt al primer equip de l'entitat gandiana. I és que jugadors, tècnics i directius van visitar la setmana passada la seu de l'empresa patrocinadora en el polígon industrial d'Almoines, Proinvent, en aquest acte que ha celebrat la setmana passada i que ja és tradició dins del primer equip del conjunt gandia. L'empresa, dedicada a la maquinària professional, eines i serveis per a la construcció, és per tercer any consecutiu el principal patrocinador del primer equip, el seu gerent, precisament Andrés Ferrer, i també la cap de personal, Àngela Sandoval, van exercir d'anfitrions durant l'esdeveniment on es va servir un vi d'honor i es va mostrar totes les instal·lacions a jugadors, entrenadors i també directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia. Sentim al gerent de Proinvent, Andrés Ferrer. Es el tercer año que estamos aquí colaborando, cooperando y nada, con la ilusión de luchar y mantenernos en La Plata. Precisamente, uno de los artífices de que el Proinvent esté en Le Plata, precisamente es su patrocinador, yo creo que es una pieza fundamental. ¿Te sientes parte, ¿no?, de ese ascenso? Yo creo que sí, que es un trabajo en equipo en el cual aportamos todos, desde el patrocinador principal hasta el último socio. Yo creo que si sumamos y hacemos un equipo, se puede lograr muchas cosas. Eres una de las personas, además de estar en tu empresa, obviamente, es una de las personas de los que intenta no perderse prácticamente ningún partido en casa del equipo. Bueno, cuéntanos, ¿cómo ves a los jugadores y cómo están? Bueno, intentamos estar ahí, ¿no?, animar al equipo y que se sienten ellos respaldados por la afición y por nosotros, ¿no? Frutas Amador y Opel y Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinado els esports.
pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.